Les formes i el fons. Pel que fa a les formes, aquesta proposta, que com a mínim, o si més no, és contundent i presenta un canvi important, se'ns presenta a la resta de grups polítics, se'ns demana la nostra opinió. En el cas de la CUP, i parlant en veu pròpia, jo expresso que a nosaltres no ens semblen bé aquest canvi en les retribucions. No sé quina és la posició dels altres grups polítics, però aquest document es tira endavant i es proposa al ple amb tota la legitimitat del món, només faltaria. Nosaltres fem públic aquest document, vull dir, aquest document ja és públic, però enteneu-nos, fem públic aquest document perquè considerem que és de rellevància que la població sàpiga aquesta proposta i és obvi que genera certa indignació, cert rebombori i, en definitiva, cert rebuig. Van passant els dies, el ple segueix convocat i ahir mateix, 26 hores abans del ple, se'ns presenta una modificació de l'ordre del dia d'aquest ple, amb una modificació d'aquest document, en què hi ha una modificació de les bases salarials dels regidors a governs, en concret una rebaixa de 6.000 euros anuals. Entenem que això segurament s'hagués pogut fer de forma molt millor, de forma molt més pactada, de forma molt més dialogada, de forma molt més consensuada i no aquests girs de guió inesperats que creiem que com a mínim no haurien de passar per les xarxes socials. Les xarxes socials poden servir per informar, per expressar posicionaments polítics, però nosaltres no sabem si la pressió generada o no és el que motiva aquest canvi de darreríssima hora. I a més un canvi que pràcticament sembla una mena de regateig. En definitiva, nosaltres considerem que les formes haguessin no només estat molt millorables, sinó que no eren les adequades. En tot cas, el fons, que és el que realment és l'important. Des de la CUP de Cardedeu seguim en desacord amb aquesta proposta perquè bàsicament el que es proposa és un doble augment. Primer de tot un augment del sou de l'alcalde, que al nostre entendre ja era elevat, i un augment també del percentatge del sou dels regidors respecte al sou de l'alcalde. Però ja també ho vam expressar ahir en aquesta reunió dels caps de llista que vam fer, que no és ja només una qüestió de més o menys diners, de més o menys responsabilitats, de més o menys una quantitat més o menys adequada respecte a la vida professional de cadascun dels regidors que tenia abans d'assumir la tasca de regidors. Nosaltres no volem entrar aquí perquè nosaltres considerem que al final això va d'una forma d'entendre la participació política radicalment diferent. Nosaltres entenem que participar políticament és un deure. I nosaltres, la gent de la CUP, ho fem des de 1000 àmbits concrets. Ho fem al moviment feminista, ho fem al sindicalisme, al moviment independentista, al moviment ecologista, a les festes populars organitzades, fem vagues, fem piquets, tallant carreteres, cuinant àpats per fer caixes de resistència contra la repressió, plantant cara al feixisme cos a cos, practicant l'autodefensa feminista. I sí, i també circumstancialment ho fem aquí, ho fem a les institucions i en aquest cas ho fem a l'Ajuntament de Cardedeu, dins o fora del govern. I de la mateixa manera que entenem que totes aquestes militàncies quotidianes no entenem que calgui una retribució per fer-ho, sí que entenem que precisament, com que som conscients de l'estructura de classe, l'estructura de desigualtats que existeix en el nostre país, entenem que no tothom parteix de les mateixes condicions per tal de poder dedicar temps a les militàncies o a la política. Per tant, cal seguir treballant, cal seguir tenint cura dels familiars, cal seguir menjant, cal seguir pagant el lloguer i és per això que estem plenament d'acord en que la tasca política pugui ser retribuïda perquè, sobretot, volem que no sigui un impediment a l'hora de participar políticament. Ara bé, com que ho entenem des d'aquesta perspectiva, nosaltres entenem que el que han de percebre les representants polítiques per fer la seva feina ha d'anar precisament en aquesta línia, cobrir totes aquelles necessitats materials que l'activitat política impedeix de cobrir amb normalitat. És a dir, si jo per la meva activitat política he de deixar de tenir uns ingressos que em dificulten la possibilitat de seguir pagant el lloguer, té tota la lògica del món que això no sigui un impediment per la participació política. En el cas de la CUP, com ho traduïm tot això? Doncs nosaltres ho traduïm en un codi ètic que té una escala salarial per totes les persones assalariades, que nosaltres diem alliberades, per fer feina política des de la CUP, des de regidores als ajuntaments, des de tècniques de comunicació o des de diputades al Parlament o al Congreso de los Diputados. Una escala salarial que va des dels 31.000 als 35.000 euros bruts anuals en funció de la situació familiar, perquè entenem que aquestes tasques també s'han de tenir en compte, no només les responsabilitats, etc. Però escolteu, què fem? Què fem quan aquests salaris són majors d'aquests
d'aquests salaris que nosaltres ens marquem en els nostres codis ètics. Moltíssimes vegades no tenim la capacitat o no tenim la força per poder canviar aquests salaris en les institucions. Doncs ben tranquil·lament ho diem, el que fem és donar aquesta diferència a l'esquerra independentista. Per què? Doncs per finançar projectes polítics que decidim col·lectivament, doncs per finançar els casals i ateneus que creem a tots els països catalans, per finançar campanyes contra la repressió política, per finançar la cultura popular, per finançar estructures sindicals, etc. Nosaltres venim aquí i lluitem al carrer per defensar a la gent treballadora. I mentre tenim un salari mitjà a Catalunya que és de 28.000 euros, creiem, i ho creiem honestament, i ho creiem d'acord, diguéssim, que és del tot inoportú que els representants polítics s'allunyin tant i tant d'aquest sou mitjà, d'aquesta realitat tan quotidiana per la majoria de persones treballadores d'aquest país. A més, i davant de l'enorme descrèdit populista que té la política, un descrèdit populista del qual se n'aprofita tranquil·líssimament i de forma molt explícita l'extrema dreta i tota mena de populismes reaccionaris, la gent no confia en els polítics, la gent no confia que els que estem tots aquí puguem resoldre els seus problemes quotidians i, per tant, donar el missatge que el que venim a fer és no resoldre els seus problemes polítics, però el que sí que venim a fer és augmentar-nos els salaris, creiem de tot cor que és totalment contrari a l'interès general i al que creiem que hem de venir a fer. És per això que nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta.